El Joventut va pagar una sortida poc intensa i poc agressiva, que el va fer anar a remolc. La diferència israeliana va anar creixent progressivament fins a perdre de 22 punts de desavantatge a l'inici del darrer quart. Però una remuntada increïble va fer pensar en el miracle. Però al Joventut li van faltar un parell de minuts més de joc. Un triple errat de Feliz a 10 segons pel final, quan el resultat era de 85 a 90, va ser definitiu. Fins llavors va ser un voler i no poder, sobretot penalitzat per les 21 pèrdues que van castigar moltíssim, perquè igual com el partit contra el París, els israelians van córrer el contracop finalitzant accions en pocs segons de possessió. Bueno, ens han passat per sobre 30 minuts i bueno, amb res a perdre i és, bueno, crec que han especulat una mica al final, ens hem acostat, però jo crec que la diferència dels equips avui ha sigut gran i si volem arribar lluny a aquesta competició ens hem de posar al nivell d'aquests tipus d'equips. Lògicament ens han fet 91 punts, no és pels 91 punts, el Hapoel portava perdent 3 partits seguits i fem quasi 95 punts de mitja. Avui no és un problema de la defensa, que sí, però ell és un equip molt anotador. Jo crec que la nostra feblesa competitiva ha sigut la clau de moltes de les coses que avui hem fet malament. D'altra banda, l'aspecte extraesportiu, l'afició del Hapoel Tel Aviv el curs passat va provocar molts incidents dins del pavelló, amb bengales i fins i tot un aficionat saltant des de la tercera graderia sobre els aficionats de la penya. Aquesta vegada no van provocar problemes, eren un centenar, molt lluny dels quasi 1.500 que va haver el curs passat.